Albirada és una empresa catalana que va néixer el 1994 i en un inici eren fabricants i dissenyadors de pantalles industrials. En aquella època eren pantalles basades en tubos de rajos catòdics, la típica tecnologia de TRC, que era la que s'utilitzava en aquella època, i lògicament amb l'evolució que va a pantalles planes vam anar desenvolupant nous productes basats en tecnologia LCD, amb cristall líquid. En l'any 2004 ens va sorgir la necessitat de crear una pantalla motoritzada per integrar mobiliari, per sales de conferències, sales de formació, auditoris, parlaments, tot el que sigui integració dintre d'un moble destinat a conferències, bàsicament. En aquell moment vam detectar que aquesta necessitat en el mercat no estava coberta, doncs no hi havia cap producte que respongués a aquesta necessitat. Vam començar a innovar, a investigar, i a partir d'aquí doncs, van néixer 5 productes que estan patentats, és tota una família de productes, de monitors doncs, que tu a través de la pulsació d'un botó pots fer que s'amaguin, apareixin i desapareixin dintre d'un moble. El repte del producte era com amagar tota aquesta tecnologia que no la utilitzessis. I el que hem fet doncs, és desenvolupar un sistema mecànic i electrònic doncs, que et permet a través de la pulsació d'un botó o inclús a través d'un software de gestió a remot que hem desenvolupat poder controlar i amagar tota aquesta tecnologia quan no la necessites. Vam crear una marca perquè el Viral era una marca coneguda com un producte industrial, un producte durable, robust, però no era un producte que la gent relacionés amb el concepte de disseny. Per això es va crear Arthur Holm, perquè vam agafar una mica doncs, el concepte de disseny, la tradició de disseny escandinau, i de fet la persona que hi ha darrere de tot el disseny de les pantalles, de la part visible, és una persona danesa. I llavors hem intentat doncs, agrupar el concepte de disseny del nord d'Europa amb la flexibilitat, amb la creativitat i bueno, bàsicament la rapidesa també i agilitat que tenim al sud d'Europa. El fet d'haver creat aquesta nova marca i el fet també d'haver fet tota aquesta feina de màrqueting al darrere, de tocar portes, de picar la porta doncs, dels prescriptors, tot això ens ha donat un posicionament on realment Arthur Holmar és considerat un producte de disseny. A nivell de disseny de tota la part electrònica doncs, treballem amb enginyers especialitzats en el que és electrònica. Treballem tant les dues parts del producte, el disseny estètic i el disseny electrònic. Les dues parts són igual d'importants per nosaltres. Estem utilitzant tot el que és l'última tecnologia per a una sala de reunions, tant a nivell de videoconferència com d'audioconferència. No només fem pantalles motoritzades, sinó que a la pròpia pantalla integrem elements com, per exemple, una càmera, un micròfon, un sistema de votació, si és per un parlament o per un auditori, un sistema de biometria, inclús, si ha de haver-hi reconeixement de l'empremta digital. Tot això és tecnologia que afegim tot en el producte, de manera que quan no ho necessites, tot això ho amagues. I aquesta és la gran avantatge dels nostres productes. A nivell de disseny, el que fem és que tota aquesta tecnologia no té per què ser una tecnologia que no sigui estètica, sinó que el que fem és integrar-ho en mobles i materials d'alta qualitat, tals com alumini anoditzat, acer inoxidable, fem acabats també amb vidres Swarovski, amb vidres serigrafiats, sempre utilitzem materials nobles i, lògicament, tecnologia a punta. Tot el que és la personalització del producte la fem nosaltres, la dissenyem nosaltres, però sobretot en tema de metall nosaltres no tenim aquesta capacitat per fer-ho internament i el que fem és subcontractar-ho, externalitzem normalment empreses que estan a prop d'aquí, empreses de la zona. La creació d'aquest producte ha estat un producte estratègic per nosaltres, per una empresa del nostre tamany. Pensem que som una empresa petita, som 15 persones treballant aquí i penso que és un producte interessantíssim. Primer de tot perquè és per un nicho de mercat. Aquí no hi ha cap empresa electrònica, per exemple, xinesa, que li interessi fer aquest tipus de producte perquè són sèries curtes de producció i molt personalitzades. Hi ha molta variació de producte. No és un producte que s'exporti en un container, sinó que són sèries doncs, això de 20, 25, 50, 200 unitats, ja seria un projecte d'una envergadura important. I clar, per a una empresa com nosaltres és vital. Ells incorporem el disseny, ens diferenciem totalment dels nostres competidors i donem un valor afegit molt important, que és la flexibilitat. I sobretot de cara als competidors asiàtics, això ens diferencia radicalment. La inclusió del disseny en el sector de les tecnologies és imprescindible. La innovació també està en el disseny, en fer dissenys exclusius, personalitzats, amb materials nobles, investigar amb nous materials. La nostra xifra d'exportació representa el 60% sobre el total de la facturació i estem venent doncs, a més de 30 països diferents. Un mercat molt important per nosaltres és el Mitjà Orient, perquè no oblidem que aquest producte és un producte que es considera de luxe, llavors bueno, funciona molt bé amb aquest tipus de mercats. Estem venent bastant doncs, a tot el que és a Dubai, Kuwait, Oman, Qatar, tot el que són els països del Golf. Allà és un producte molt ben posicionat. A més, tenim el gran avantatge que el customitzem. Si un client el vol doncs, amb vidres de Swarovski al redador és el que fem. Si el volen amb un acabat daurat, que en aquest tipus de país s'estila molt, doncs també l'hi fem i el fem totalment personalitzat. Això és un gran avantatge.
a part dels països del Golf, Europa, evidentment, per proximitat geogràfica, i també estem treballant bastant en països d'Amèrica Llatina. Com a referència, doncs, per exemple, hem acabat el Senat de Mèxic, que va ser la instal·lació més gran que hem fet fins al moment, on hi ha 200 pantalles motoritzades que incorporen micròfons, sistemes de votació, sistemes de lector d'empremta digital, també incorporen doncs, un altaveu integrat en el mateix sistema, i bueno, implicacions com aquestes hem fet el World Economic Forum a Suïssa, hem fet el Consell de Ministres de Kuwait, el Parlament de Turkmenistan, projectes arreu del món. El nostre repte doncs, és cada dia incorporar més tecnologia en tot el tema de lo que és pantalles motoritzades, i bueno, dic pantalles, però ja no són pantalles, només ja he dit que tenen sistemes de videoconferència integrats, sistemes d'audioconferència, doncs cada cop incorporar més tecnologia en aquest nicho de mercat.